bon temps a sobre, a fora, bueno, també les dues coses juntes. Doncs res, sessió d'avui, pilates mat, sobretot treball corporal, interessant de seguir, anem a enfocar-nos una miqueta paret abdominal i de més, i aprofito l'ocasió per donar-vos les gràcies a totes aquelles persones que heu fet alguna aportació o col·laboració, o sigui, necessitava un vídeo per transmetre aquest missatge, ja que aquelles aportacions que he anat rebent, alguns de vosaltres sabíeu qui éreu, però d'altres no. Llavors, aquest vídeo és amb la intenció unificadora de donar gràcies de forma global. I res més, dit això, avui és això, pilates mat, màrfaga, m'he fet un muntatge ben xulo aquí perquè quedi com un fons. I anem a començar. Començarem amb quadrupèdia avui. Col·loques manetes avui una miqueta més avançades, i el que faràs és anar desplaçant. Inspira, mantenint el tronc recte, t'enfoques endavant, braços forts, exhala, reculls melic i el culet viatjarà cap endarrere. Inspira, et trasllades, exhalo, mantinc, pressiono a través de les mans, allargo, estiro braços, inspira. Pressiona fort per intentar elevar el teu tronc i evitar que aquest es caigui. Vinc cap endarrere. Inspiro. Balancejo, m'enfoco endavant. Exhalo. M'estiro, m'allargo cap endarrere. Inspiro. Exhalo. Anem mobilitzant. Completem. Dos últimes. I en aquesta darrera, aquí sí, vindràs a tocar culet cap als talons, braços allargats, col·loques el front en el terra i el que buscaràs és enllaçar-me ditets a les mans per darrere la teva esquena. Un cop estiguin enllaçats, intenta pressionar fort per elevar-los. Si no arribes cap al sostre perquè el pectoral t'ho impedeix, no pateixis, allarga cap endarrere. Permets obrir pit des d'aquí. D'aquí deixes anar les mans i tornaràs a col·locar-te en quadrupèdia. Em retrocedeixes genolls, intentes entrar en planxa. Perfecte, i d'aquí reculls melic. Mantens panxa subjecte, patró del tronc recollit. Fem força a través de les mans. Inhala, creix des del tòrax, has de notar que estira una miqueta pit, per el gest aquest de la mitja diagonal. Exhala, reculls panxeta cap endins. Inspira, creixo de pit, exhalo, faig el patró, recullo panxeta cap endins, una vegada més, inspiro, allargo, exhalo, recullo panxeta cap endins. Perfecte, flexiones, colzes cap al terra, estens cames i d'aquí moure's lleugerament el pit. Gest del cigne o gest de la cobra en ioga. Inspira, exhala, repetim. 3 vegades. Agafo aire, creixo, obro. Si hi ha patologies lumbars, ens interessen obrir, però pots col·locar braços aquí davant i obrir una miqueta, que no et repercuteixi el punt de palanca sobre les lumbars. Et quedes aquí. Si no, vas experimentant. Inhalo. Exhalo. Inhalo, creixo. Noto el punt de tracció de la zona baixa de les lumbars. Exhalo. Una vegada més. Exhalo. Mantindràs el teu braç esquerre obert, us ensenyo el que queda a prop vostre, mantindràs el braç obert, el de darrere teu, i d'aquí gira voltes per estirar tota l'estructura del teu pit. El braç ha de quedar endarrere, no has de notar cap tensió en el coll, preferiblement el cap alçat, i d'aquí empenys per portar el teu tronc cap endarrere, en un punt just i que no notis mal, que notis que s'estira, que el teu braç ha quedat endarrere. Ens ajudem en aquells que els costa més l'estirament de pectoral. Perfecte, d'aquí dones mitja volta, ara sí el braç que mira cap a la pantalla i em dones l'esquena. Acabes de notar que estira aquí. Perfecte. I suaument tornes a entrar en quadrupèdia.
Preparem una miqueta la pelvis, la preparem en quadrupèdia. El que faràs és, deslliçant el peu, extendràs taló cap endarrere, deslliçant el peu, en el meu cas és una mica difícil quan la màrfaga, tornes. Contrari, desllices peu, mantens la pelvis en equilibri, el més paral·lela possible i enfocada al terra, i tornes. Recorda aquí, empeny fort a les mans, recullo malic. Inspiro, exhalo. Inspiro, exhalo. En tot moment, si pots, intenta localitzar el naixement del moviment des de l'abdomen, que irradia engonals, que s'extén cap al genoll, s'allarga cap al taló i tornes. Inspira, exhales. És molt interessant intentar esbrinar quina és l'activitat del tronc mentre tu realitzes el moviment d'una altra part del teu cos. Això de lliscar, amb aquestes màrfegues de ioga que són antiadherents, constato que fan la seva funció. Completem un cicle més, una i una. Darrere. Perfecte. Mans en quadrupèdia, gat vaca, mobilitzem l'esquena. Inspira, obres vies aèries, eleves sacre, exhala, reculls malic, pubis, barbeta. Inspira, obro, exhalo, malic, pubis, barbeta. Em vinc a trobar endins i sobretot tanco cremallera, baixo barbeta. Inhalo. Creixo, em desplego, fem aquest gest, com sempre, del sacre que apunti cap amunt per activar musculatura paravertebral. Exhalo, recullo, recullo, recullo. Inhalo. Exhalo. Et desplegues, t'obres, com sempre. Exhales, et tanques. Un cicle més, obre. Mirada frontal, tanca. I tornes en quadrupèdia. Anem amb el següent gest. Separes una miqueta genolls. Anem a fer una seqüència d'activació de ioga, que suposa la mobilitat de tot el cos, flexo extensiu. I som-hi, començaràs. Si voleu, aquesta primera us ensenyo i les següents ja em podeu seguir. Començaràs. Inspires, i en el moment d'inspirar, mires cap endavant, eleves barbeta. D'aquí, exhalo, flexiono des de colzes, em quedo amb el saltamartell per inspirar i entrar amb la cobra. Accentua la cobra fins a aquell punt que tu puguis. Si no, col·loques les mans davant i creixes des d'aquí. Creixo de cobra, d'aquí directament, puntetes dels peus amb el terra i entres en piràmide, no equilibris els peus. Et mantens la piràmide on està. Perfecte, i tornes controlant des del tronc, baixo genolls al terra. Inspira, obres barbeta, mirada cap endavant, aplanes el dors dels peus. Baixo pit entre les mans. Inhalo. Em desplego. Cos boca avall o piràmide en pilates. I genolls cap al terra. Perfecte. Fossa de braços, Inhala. Agafes aire, t'enfoques endavant. Exhalo. Flexiono. Fossa des dels braços per d'aquí. Deslliçar. Obrir. Recol·loca escàpules endarrere. Em recullo. De mica en mica vas guanyant distància. Talons en el terra, genolls. Inspira, mirada davant. Exhalo, baixo entre les mans. Inhalo, m'obro d'aquí. Exhalo, vinc piràmide. Última volta, genolls al terra. Inhala. Exhala. Inspira. Exhala. I ara sí, equilibres els peus, intentes apropar talons cap al terra, pressiones a través de les mans i ens quedem 5 respiracions. Pressió a través de les mans, enfoques la teva pelvis cap amunt i cap al sostre. Investiga respiració, comencem amb una. Dilato, exhalo, relaxa coll, 2. Relaxa coll, deixes anar. 3. 4. Darrera i última, 5. Perfecte, nois, genolls al terra, posició de descans. Allargar els braços per davant, culet cap als talons.
Fantàstic. Ens donem mitja volta. Toca passar cara anterior. Seguim amb pelvis. Mà llargues, cama esquerra i comencem amb cama dreta, mobilitat. Vertical per després treballar les rotacions de la pelvis. D'aquí a planes pelvis, l'hem treballat una miqueta, palmells de les mans al lateral del tronc, omòplats planets sobre el mat, espatlles allunyades de les orelles, respiració cap aquí, hem d'observar que dilato i creixo del pit. Panxeta la volem activa per reclutar la musculatura. Fantàstic, d'aquí mà llargues, punta, comences inspirant, portes peu cap amunt i cap al sostre, exhala, baixes en flex, avui baixem en flex, inspira, allargues, creix de la cama, la cama surt de la pelvis i busca estendre's cap amunt, exhala, intento mantindre el moviment el més vertical possible, inspira, exhalo, inspira, exhalo, agafo aire, el deixo anar, 6 més, completem 10, 5 de no res, allargo, baixo, baixo, no arribo a tocar el terra, creixo, allargo, baixo, baixo, no arribo a tocar el terra, 3 últimes, creixo, baixo, baixo, 2, perfecte, i l'última, tornes a pujar cama amunt, ja comença a acumular-se una miqueta de fàtiga, però anem a donar-li aquell estímul perquè generi millores, el múscul, allargues fins on puguis, mantenint la pelvis equilibrada i el centre actiu, transvers compactat, i d'aquí, petits cercles cap endins, que els cercles sorgeixin des de la pelvis i no et desestabilitzin quan portis la cama enfora. Si en algun moment desenganxes el bloc pèlvic, redueix el diàmetre del cercle. Són 6, a part dels que heu anat fent mentre us deia. 4, 3, 2, 1, recolzes, si necessites agites cames, descanses, si tenim una miqueta d'acumulació d'àcid làctic, potser superior de la cuixa, i contrari, cama dreta extesa, cama esquerra cap amunt, equilibra pelvis, intenta notar la superfície de la teva pelvis ben aplanada, i allarga fins on puguis sostenir-la. Si elevar massa et lateralitzes, regula't, sobretot tanco els ulls, anem a generar equilibri. I d'aquí, que he començat pujant, inspira, puges punta, exhalo, baixo un flex, inspiro, pujo punta, exhalo, 3, 2, 1, elevo, exhalo, baixo, 3, 2, 1, elevo, exhalo, baixo, 3, 2, 1, perfecte. Vale, 5, ja ho tenim, 4, 3 de no res, recorda, llibera el coll, aquí, com si vols estar vibrant al ritme de la música que hagis decidit posar-te. I aquesta última anem a dalt, cercles cap endins, equilibro, obro en fora, equilibro, obro en fora. Com sé si me'n vaig massa cap als costats? Perquè faré força amb el braç esquerre. Jo podria aquí alliberar braços i la meva pelvis es mantindria en el lloc. 3, 2, 1, descanso. Agitem una miqueta. Següent gest. Cames, posició taulell. Per aquells que us costi encara mantindre la regió lumbar de l'esquena, mans en posició triangle i subjectem aquí. Els altres anem a fer un treball una miqueta més intens. Separo mans, perfecte. Obres les cames, totes dues alhora en 2 temps i busques tancar-les cap endins. Obro, obro, tanco, tanco. Obro, obro, tanco, tanco. Perfecte. Abdomen subjecte. T'espatlles cap amunt. Lliures. Perfecte, 2 més.
una més. I recolzes cames al terra. Per alleugerir una miqueta la fàtiga anterolateral de les nostres cames, treballem a nivell posterior amb el pont. Ja sabeu, si tinguéssim un circuit de palanques més interessant, podríem fer més gestos, però amb el terra és el que hi ha. Com sempre, posició ben alineada i plana de la part posterior del teu tronc, peus en contacte amb el terra, palmell de distància entre taló i gluti i amplada de la teva cintura. Perfecte, comences inhalant. Inhalo aquí baix a l'exhalar, com si faig el gest de tanco la cremallera i començo a desenganxar en aquesta onada fins a arribar al cap damunt, el coll es manté estirat i aquí torno a obrir, creixent, exhalo, i la cremallera ve damunt avall. Això què vol dir? La columna es va recolzant de forma arrodonida. El braç no és un bon exemple, la mà es recolzaria de forma arrodonida. Tornem-hi, agafes aire, exhalo, tanco cremallera, manto ombelic endins, desenganxo lumbars, dorsals, arribo aquí amunt, desplego costelles, la cremallera va damunt avall, recolzo, inspira, exhalo, desenganxo, arribo amunt, inspira, exhalo, recolzo suaument, agafo aire, pressió forta a través del taló, comences aquest patró, pelvis equilibrada, puja, perfecte, arribo amunt, inspira, recolzes, anem amb les últimes dues, i aquesta una ens quedarem amunt. Un cop t'hagis quedat amunt, el que faràs és peu esquerra baixa i torna, peu dret. L'ideal seria deslliçar, però us he comentat, aquesta pegada jove no em permet. Perfecte, anem alternant. Una i tornes, mantens el teu pont ben alçat. Dues, tornes. Tres, tornes. Quatre, dos més. Cinc, sis. Oh, estupendo, la regió inserció gluti lumbar. Agafes aire aquí dalt. Perfecte. Recolzes, recolzes, recolzes i tornes a venir al terra. D'aquí, giravoltes cap a la pantalla. Ens quedem de costat. Seguim amb laterals de cames. L'havíem fet algun vídeo, però val la pena tornar-lo a reprendre. Avui estem fent una sessió global de tot el cos. Així que som-hi. Perfecte, em recolzo, m'asseguro que la línia del meu tronc estigui el millor posicionada possible i d'aquí, la cama que ha quedat cap amunt, el mateix, inspira, creixes, exhalo, baixo, inspiro, creixo, exhalo, baixo, en flex, inhala, puja, exhala, intenta mantenir la tensió activa en tot el moviment, no em desconnectis aquí per tornar a reemprendre'l, jo faig un seguiment conscient de tot el moviment, des de que pujo la cama fins que la baixo, des de que pujo la cama fins que la baixo. 3, seguim, 2, i the very last one, perfecte, mà llargues, punta i d'aquí, cercles cap endarrere, 8, 7, recorda, la mà està com a col·laboració. 5, 4, 3, 2, 1. Col·loco peu per davant de la cuixa, ens recollim i anem amb el gest d'adductors, tanques costelles. Des d'aquí vens a subjectar taló turmell i d'aquí elevem. Si a algú li costa molt amb el patró tancat, perquè just incideix en una porció molt petita de l'adductor que obri i busqui elevar aquí. Sí? Som-hi. Inspira, exhalo. Si us fixeu, elevo molt poquet. És un patró molt limitat de moviment, perquè si buscamos elevar más, fèiem el gest del salmonete, que us deia a classe. 4, 3, 2, 1, allargo, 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 fantàstic. Per estirar adductors,
Col·loqueu un peu davant de l'altre i d'aquí podíem fer el gest de la papallona. Ja sé que hem treballat un adductor, però bueno, simultaneïtat. Tibo, tracciono talons cap a mi i d'aquí agito suaument o puc mantindre l'estirament de forma estàtica. Super, banda contrària. M'hi tombo, alineem, mà davant i som-hi. Inspiro, puges punta, exhalo, baixo, flex. Inspiro, pujo punta, exhalo, baixo, flex. Inspira, creix, exhala, baixa. Inspira, creix, exhala, baixa. Respiració, recorda portar-me-la cap al pit en tot moment. 4, 3, 2 de no res, ja ho tenim, 1, et quedes amunt, allargant, aquest gest, la cama vol fugir de tu, mà recolzada i cercles cap endarrere. Per què fem cap endarrere? Abans hem fet, sobretot cara interna, anem a reforçar una miqueta el recolliment del gluti. 1, allargues, perfecte, recolzes cama per davant, sense descans, directament t'incorpores, tanco costelles, allunyo el meu tronc dels adductors, recullo i d'aquí el mateix, inspira, creixes, exhalo, baixo, inspiro, creixo, exhalo, baixo. Molt interessant, si voleu reforçar o que llueixin millor la cara interna dels malucs, que us mireu el vídeo de la pilota, el que està esmentat com a adductors, aquest és estupendo. Igual, el pilates, igual que el ioga, són dues dinàmiques que són fàcils de seguir a través dels vídeos. Sempre és ideal que hi hagi algun tècnic que et pugui recomanar les posicions, però bueno, donades les circumstàncies que encara no podem exercir, descanso, interessant fer-ho a través dels vídeos. Recullo puntes dels peus, tibo cap a mi, fem els petits batecs. Nois, d'aquí aprofitem, ens quedem asseguts. Espero que em veieu els braços en aquest vídeo, ja que ho intento apanyar el millor possible, però hi ha vegades que proves, fas experiments, col·loques el mòbil amunt, se't cau, has gravat mitja sessió, o sigui, són uns percals interessants. Anem amb la serra. Et col·loques peus a una amplada superior a la teva màrfega, et desplegues als laterals, perfecte, inspires, creixes, pressiona amb els isquions cap al terra per allargar columna cap amunt, a l'exhalar em dirigeixes dos de la mà dreta cap al peu esquerre. Inspires, exhales, inhales, creixo, allargo, m'obro, m'estiro, m'imagino com si m'estirissin d'un fil cap amunt i cap al sostre, exhalo, torsiono, allargo, braços creixen en oposició, inhala, creixo, exhalo, m'enfoco, allargo, gran cap endavant, inhalo, creixo, exhalo, inhalo, exhalo, agafo aire, el deixo anar. Aquest és un gest molt expansiu i m'arrodoneixo. Expansiu, en el moment de créixer, és el tronc qui rectifica la meva posició per col·locar-me assegut. I aquí arrodoneixo i busco la flexibilitat per tornar a obrir. S'assembla força a tots els exercicis de ioga. M'extenc, flexiono. És una acció conjunta que totes dues alhora ajuden a acabar de desbloquejar aquelles parts lumbars que poden estar sobrecarregades, aquelles regions de l'esquena que per estrès s'han quedat rígides. Així que he anat xerrant, seguiu fent. Agafo aire. Anem amb les últimes. Un cicle més, dreta i esquerra.
una a una. Vale, fantàstic. D'aquí, em tanques cames, m'agites una mica i entrarem amb el tícer. Preparació del tícer. Primer de tot, isquions, arrelats en el terra. Vale? Esquena ferma, escàpules van cap al centre i cap a la columna, baixant i allunyant les espatlles. No volem pujar el tícer des d'aquí, el pugem amb els omòplats relaxats i actius. Vale, de mica en mica busques entrar en equilibri. La primera fase del tícer podem mantindre genolls flexionats, mans al lateral. Vale? Segona fase, fase més fàcil, si ens costa, mans a darrere. I ja, fase avançada, és genolls s'extenen, força els quadríceps i allargo. Escull la que més s'escaigui i mantindrem 3 respiracions en la mateixa posició. Som-hi, preparo, pren el teu temps, arrela. Vale, col·loques mànic endins, pelvis equilibrada, adopta la postura de les cames que més s'escaigui, 3 respiracions, agafo aire, exhalo, agafo aire, exhalo, agafo aire, vale, exhalo, relaxes. D'aquí portes, vens a recollir els turmells per dins, vens a recollir turmells per fora, vale? Et quedarà recollit i anem amb el rolling. El rolling, us imagineu que sou un balancí que rodeu fins a la zona mitja, vale? De la vostra esquena, més o menys on vindria col·locat el top, no? I ja sabeu, imagineu-vos on va col·locat un top i ho feu igual. I d'aquí reculls, malic estanco, cremallera, m'enduc malic endins, vale, perfecte. Rodem i busquem a l'equilibri, vale? Rodes i busques a l'equilibri. Sí, ja sé, és un gest més aviat divertit, però penseu, el veu practicar tots a la cuna, així que la memòria motora permanece, el podem tornar a fer. ¿Per a què sirve? Busquem a l'equilibri i actua com un massatge de la columna dorsal. Teoria a tot i plena. Vale, 2 més. Rodo, m'incorporo. La última, rodo, vale, m'incorporo i passo a quedar-me asseguda. M'allarga les cames per davant, anem amb el mig roll-up, possiblement no moureu els braços, però recordo, els braços s'extenen des de l'escàpula, allargant colze i cap amunt i cap al sostre. Vale? Imaginació. Equilibro. Vale. Allargo braços, allibera espatlles, que no hi hagi tensió cap al coll. Inspira, exhalo, vens a enfocar-te endavant. Inspira, recol·loco, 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 allargo, exhalo, m'enfoco cap endavant. Inspira, exhalo, me'n vaig lluny, inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, agafo aire, el deixo anar. Aquí, si vols, no em miris tant i tanca els ulls per mantindre aquesta investigació tan xula del teu propi cos en la que vas experimentant el moviment. Si cada vegada està més lliure, pots anar més endavant. Si tens capacitat d'anar apilant la teva columna protegint des de davant, amb l'abdomen actiu, edificant. Nois, farem una més. I aquesta última, vens a buscar puntes dels peus, talons o turmells, allà on arribis, col·loques les mans, estires espatlla. Si pots, intenta flexionar colzes per apropar pit cap a les cames. Si arribes a les puntes dels peus, únicament aquí. Encores les mans i et quedes estirant. Estupendo! Ens donem mitja volta. Per baixa de l'esquena, comencem amb cames. A veure si veieu les cames bé. Capet recolzat, espatlles suaus. Fantàstic, comences inspirant, allargues cama dreta, exhales, baixes suaument, fas el canvi, inhales, allargues cama esquerra, exhales, baixes suaument. Agafo aire, el deixo anar, agafo aire, el deixo anar.
Anem alternant, com sempre, busca l'equilibri de la teva pelvis. I els que em seguiu ja fa temps, ja no sé què més dir-vos, ja us sabeu tots els ingredients de l'exercici a la perfecció. Recorda, a l'EVAS intentem desenganxar des de l'angonal, separar tot allò que puguem de la nostra cuixa. Som-hi, 4 més, 2 cicles més. Estupendo. Allarga les mans per davant i anem amb el Superman, simultaneïtat. Buscarem extendre tots els braços i totes dues cames alhora. Si a algú li costa molt, que es mantingui alternant braç i cama contrària. Si no, el que buscarem és costelles, totes dues costelles en contacte, no lateralitzem, intentem equilibrar des del centre i a l'inspirar creixes, allargues, exhalo, baixo suaument, inspiro. Creixo, allargo, exhalo, baixo suaument. Vale, 4, 3, 2, darrera i última. Perfecte. Mans als laterals, tornes a obrir línia anterior de l'abdomen, seguidament passar a descans i arrodonir lumbars. Últim gest. Per anar acabant la sessió d'avui, entrarem en planxa, planxa boca avall en decúbito supino, a nombre professional. Llavors tenim opció més senzilla, és mans i genolls d'aquí. Baixo pelvis, mantinc la subjecció del meu melic i costelles tancades. Opció una mica més intensa, és planxa completa, peus ferms i pelvis alineada. Opció ja més difícil, és eliminem el suport de l'avantbraç i tota la tensió recau sobre esquena, costelles intercostals. Llavors, agafa la planxa que menys t'agradi, com sempre, i d'aquí buscarem fer un parell de repeticions. Subjectem 3 respiracions en amunt. Si ho podeu allargar, fantàstic. Et col·loques, puntes dels peus ferms, cuixes actives, màlic endins, empeny fort per allunyar les costelles dels avantbraços, inspira, creixo, allargo, exhalo, subjecto màlic endins, inspira, creixo, allargo, exhalo, una vegada més, exhales, deixes caure, entres en petita cobra, respira aquí, obrint línia mitja, segunda tanda, tornes a entrar, vinga, 3 respiracions, fàcil, fàcil, agafo aire, exhalo, recullo, agafo aire, exhalo, recullo, agafo aire, deixes caure, petita cobra, altra vegada. Perfecte, tornes a passar descans, per acabar d'obrir pectoral, tornes a alliberar mans aquí i busques altre cop empènyer-les o cap al sostre o en diagonal i d'aquí moure-les allò que l'articulació et permeti. Suaument passaràs a seure't sobre els teus talons per tot seguit col·locar peu dret, cama dreta, cap endavant i entrarem amb el gest del corredor. És deixant el teu genoll esquerre ben endarrerit, baixaràs la pelvis creant aquesta diagonal de genoll a genoll. Les mans al lateral,
El pit s'apropa cap a la cama i l'esquena s'allarga. El cap vol créixer en la mateixa diagonal que la cama. Gest del corredor, exhala, estens el genoll cap endarrere. Inspira, creixes, exhala, tornes una vegada més, inspira, exhalo, allargo, recullo cama i faig el canvi. Cama esquerra davant, mans als laterals, inspira, gest del corredor, exhala, t'estens, inhala, baixo pelvis al terra, exhalo, baixo, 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 una vegada més, exhalo, allargo genoll, estiro, perfecte. Aquí passem directament a quadrupèdia. Amb les mans ressegueixes l'espai del terra fins on puguis col·locar avantbraços, desconnectes cervicals, arrodoneixes la teva esquena. I de mica en mica et prepares per anar-te incorporant. Bueno, m'ha quedat un peinau genial. Baixo barbeta, em dibuixo un collaret ampli al voltant del coll. Cap en posició neutra, gest de negació. I per anar acabant, anem a respirar, ho fas aquí directament, comences inhalant, ventre, tòrax, clavícules buides des de ventre, tòrax, relaxes clavícules, espatlles, repetim, inhala ventre, tòrax, clavícules, exhala buides, ventre, tòrax, clavícules, una vegada més. Perfecte, i ja per acabar, us convido a que mantingueu la pràctica, que encara que sigui poquet, un cop, si no podeu un cop a la setmana, un cop cada 2 setmanes, 2 sessions de pilates al mes, amb un cúmul, trigareu una miqueta més, però un cúmul de 6 mesos notareu moltíssim control, molt més control de la vostra musculatura abdominal, sereu més conscients de fer un moviment més net. Així que res, avui per fer la cloenda del vídeo us animaria a que mantinguéssiu la pràctica, tot i que vingui el bon temps, i això sí, és quan jugam, podem fer el bon temps. I també comprenc que després del confinament hem quedat una mica reticents, no? A seguir activitats a vídeo, necessitem alguna cosa més real. Però ja us dic, fins que puguem tornar a fer classes a nivell presencial. Doncs que passeu molt bona setmana i res, ens veiem aviat. Molta salut per tots.